moment. Dono entrada. 2, 3, 4. Raquel Locos. Sí. Yeah. Molt xuguet. Doncs sona millor del que no esperava, Moltes gràcies, Fran. Perquè estem tranquils. Ara podem fer una mica de Olga Vallejo. Frank Lluís. Roger Saró. Ja l'entro jo. Un, dos, tres, i... Que bons que som! I això és la 508, avui a l'Extraradi, de seguida a l'Auditori... Lo bueno si breve dos veces. Sí? I lo malo, si breve... Bé, Mejor.